Tothom en parla, és tema diari darrerament durant la tertúlia, un dels bars del poble i que també surt a la sèrie. Els clients comenten que demà, com que més farà mal temps segons els meteoròlegs, la millor proposta pel vespre, seure davant la tele per veure Pep. N'hi ha que fins i tot han fet un cameo i es volen veure. Què farem? Estàvem esperant el metge. I com que passaven un infermer que estava enamorat d'una i s'aferrava a vull dir que ella el desruixava i no te riu, que te riu allà. Vaig fer de figurant, però res, una escena molt, molt curta. Me diuen que me farà riure i jo som tan poc així, però la vull veure. També els encanta que surti al seu poble, un orgull per a molts. Vinc cada setmana, o sigui, me sent montuïrera. Estic empadronada aquí i me fa il·lusió. Que poble, és petit però és guapo. I un dels espais amb més protagonisme a la sèrie és la farmàcia. I com succeeix a la ficció, també està regentada per una família. La farmacèutica Ana Joana Maria es veurà en algun capítol fent de clienta. Li ha agradat participar en el rodatge. Havia de ser un rodatge en farmàcia tancada i venien al migdia, o també al vespres, o dissabtes, hora baixa, diumenges. I bueno, l'experiència va ser, ja t'ho dic, molt emocionant, conèixer algo que desconeixíem, tot el que comporta un rodatge, molta gent, la gent va ser un equip molt, molt agradable. La història de Pep gira entorn l'Alzheimer, malaltia que afecta l'avi de la família. Protagonitzen aquesta ficció Toni Gomila, Jun Barrera i Miquel Gelabert.